per què a les universitats no van entrar com podrien haver entrat, no? No a totes. A veure, a Alacant, per exemple, Lluís Alpera, que era una miqueta més jove que aquesta generació, però que estava sempre molt atent, sí que va fer molta força i sí que va parlar d'elles i les va introduir en les classes i bé, sí que va entrar d'alguna manera, no? Més tard, Josep Ballester va dedicar una part de la seva tesi a la poesia de Maria Benedito. Jaume Pérez Montaner també, puntualment, també en parlava, però eren pocs, diguem-ne, en comparació a la importància que jo personalment, i alguns més, pensem que tenen, no? Per això jo crec que s'han diluït una miqueta en el temps, no? Evidentment no entraven als currículums escolars, Matèria de Bretanya, Carmelo Sánchez Cutillas, que en principi, fins i tot Maria Benito, que sí que entraven amb certa normalitat, quan van haver de tallar, van començar a desaparèixer, i bé, i fins ara sembla que, clar, amb l'any Carmelina, Sánchez Cutillas i això, doncs hi ha hagut una represa molt important i s'està veient que sí, que les generacions més joves, doncs pot ser perquè ho llegim d'una altra manera o no sé, ens està agradant i estem tornant a recuperar. Sí, i el públic reacciona bé i és una escriptora volguda, llegida, popular fins i tot.